Bé, com estàu, Palma? Hola! T'estim. Bé, avui estem aquí, cantarem per la ciutat de Palma, la ciutat que mos va veure néixer. Per tant, esperem que mos animeu una mica, sí? Començarem amb un clàssic. Si me mires me desplomen, jo no estàs un cabrón agafat de setmaneta. Un passeig per Portocola. Primer tu no ets el segon, ho feim bèstia com Ramon, religiós i me confon, en el llit i digue'm On són? Fes-me besos que me fon. On són? Si me mires me desplom. A veure, qui se la sap? I pensa en tu, hey! Tu qui ets qui m'ha ensenyat el món. Amb aquesta cara de pau d'on. Flors, bombons, cançons, regals, un amor com els d'abans i flors, bombons, cançons, regals. Si me mires me les fas. Si mos miren és igual, si al final mos estimam. Diuen que mai ho faran, però són uns homòfobs i fan mal. Sempre que mos miren quan mos besam. I és que som nosaltres contra el món. I pensa en tu, hey! Tu qui ets qui m'ha ensenyat el món. I tot, Amb aquesta barba de pau d'on. Mai neva a ciutat. Va, mans a l'aire, rata, corre. Mai neva a ciutat, mai neva a ciutat. Però tu i jo mos besam. Crec que és molt guai aquest moment per recordar que aquesta cançó va néixer d'una sèrie mítica que es va gravar en aquesta ciutat. Per tant, un fort aplaudiment per Mai Neva Ciutat! Som nosaltres contra el món. T'estim. I és que som nosaltres contra el món. moltes gràcies. Avui tocarem realment els nostres hits, les nostres cançons preferides. Sí, i crec que és un format molt guai per explicar una miqueta com a anècdotes de les cançons, no? Ja que són les 12 del migdia, potser és l'hora del vermut, però no crec que sigui ni el lloc ni el moment, doncs potser una mini-exposició de cada cançó us agradaria? Això m'ha sonat molt poc convincent. Us agradaria, sí o no? Val. Doncs, bé, Artificial, justament també la vam fer aquí, a Palma, quan encara no havíem parlat ni de Metàl·lics. No. O sigui, va ser una de les primeres cançons que van com mini-composar una miqueta abans que traguéssim Amigues i Autotune, ja Sí, teníem molt abans. Artificial una miqueta feta, Teníem oi? aquella tornada i sabíem que era i sabíem que havíem de fer qualque cosa grossa i després na Samantha Hudson s'hi va pujar, per tant jo crec que és suficientment gros, no, això? Jo crec que sí. Clar que sí. I molt bé, crec que és una cançó que tots tres estimam moltíssim i jo crec que si Fara et segueix durant molt d'anys la seguiran cantant a tots els concerts. És com Exacte. té un punt de nostàlgia, no? Sí, de fet, crec que un error que vam cometre és no haver fet samarretes de Soc Savitge a Palma City. Sí, Ja és que estava molt bé. aquesta frase és molt mítica. Sí, no... Bueno, les farem. Les farem, algun En dia les farem. col·laboració en Rata Corner. Exacte. Apa. Ara sí. Amb tots vosaltres, Artificial. Bé, si algú se la sap, òbviament que canti, òbviament. Si us plau. Condueixes, m'ha agafat la mà, canvi de marxes, què passarà? I no feim cas al GPS. Vull que entenguis que sóc teva. Dins del cotxe perquè neva, tu ets tan fred que m'estic congelant. Jo pensava era forever. Oh, la palma, com diuen. Tu ets tan fred que sembla dins del cotxe perquè neva. Tu ets tan fred que m'estic congelant. Jo pensava era forever. Tu ets tan fred que sembla artificial.
I rai, bang, volem moure. Dugue'm a Dubai, tempo torero. Ringui-lingui-lin, ja s'ha fet tard. 5 i 25 i no vull que acabi mai. El teu cat, miau, miau, kiri, soc la pizza Palma City. Palma City. Miau, de Palmas. Jo tengo un twin que m'agrada, tengo una Glock a sa cama. I un cor de metal Artificial. i fes-me un guix de baix l'abric en la nit quan ningú mos miri. Fes-me un guix per últim pic si sóc la beach de Palma City. Dins del cotxe perquè neva, tu ets tan fred que m'estic congelant. I jo pensava era forever. Tu ets tan fred que sembla artificial. Dins del cotxe perquè neva, tu ets tan fred que m'estic congelant. Jo pensava era forever. Tu ets tan fred que sembla artificial. Bé, i ara encetarem una cançó més necessària que mai. Crec que ho diré ràpid. Putes turistes, caris, tourists go home. La ciutat sempre serà nostra. És així. Mary Jaumet! Fades. Me compra una flor. Deixa'm per les Rambles, li encanta Barcelona, mon amor. Ai, fades, això no va enlloc. Avui. A veure, més fort, més fort. Avui, i digue'm si em vols avui, i digue'm. Si no m'entens en català, crec que hauria d'acabar. Un turista dins el meu cor, espero que no el rompis, turista go home. Montserri go home. Yeah, ha! I en John Lennon i en Yoko Ono, parella de l'any digna de fotos. Som en Chopin i en George Sand. Tota Mallorca està flipant i som icònic. Marie Curie, per Vall de Mosa te dic oui. Una història de ciència-ficció. Aquestes barres són revolució. Jo no vull un amor de videotrucada, de París, de Lloret. És massa liada. Jo no vull un amor de videotrucada, de París, de Lloret. Que està embarassada. Avui, i digue'm si em vols avui. És fa avui, I A digue'm. veure com diuen Palma. No m'entens en català. Montserri. Com serà? Crec que hauria d'acabar. Jo d'aquí. Tu d'allà. Un turista dins el meu cor. Espero que no el rompis. Tourist go home, please go home. Com? Si no m'entens en català, crec que hauria d'acabar. Un turista dins el meu cor, espero que no el rompis, turista go home. Montserri go home. Montserri go home. Jo no vull un amor de videotrucada, de París, de Lloret. És massa liada. Jo no vull un amor de videotrucada, de París, de Lloret, que estan macerades. Montserri. Tourist. Tourist go home. Go home, baby. A veure, què hem d'explicar d'aquesta cançó? Res, això, que va ser una cançó que va sorgir molt ràpid i que, sincerament, gràcies a aquesta cançó jo crec que hi haurà llarga vida fades, perquè aquesta cançó ens ha donat moltes bones notícies, molt d'èxit, ens ha obert moltíssimes portes. Per tant, des d'aquí, bé, una abraçada a Maria Jaume i a Lluís Cabot, que han fet això possible. Per tant, un aplaudiment per ells dos. I també perquè
realment és molt guai que una cançó amb un missatge polític tan connotat ho hagi patat tant, no? Per tant, crec que estem una miqueta en el bon camí. Sí o no, rates? Sí o no, rates? On són les ratetes? Molt bé. I mira, puc anunciar que el pròxim single va per aquest camí. Sí, Sí. Una mica. però... Però amb una vessant una miqueta més Més? identitària. Oh. Bé, no donaran pistes, no donaran podem dir pistes. Haureu res d'esperar, més. haureu d'esperar. La volíem ensenyar avui, però el màster no està fet. Sorry. Oh. Oh. Has d'estar de conya! Mai has vist una maricona! Les corbes, Rosa d'abril. estic amadora, saps que el cora. S'imagina, sap vora vora, sense imagina, sap vora vora, amb tot el cos ple de I què sorra. passa si sóc una guarra? Què passa si sóc una marrana? Si quan davall has de cridar una ambulància. Què passa si sóc una guarra? I si faig el que em dóna la gana. Si quan em veus de cada peus, saps cantar els àngels. Vaig a minifalda dominico salvatge i pugen s'escala, se me veuen ses calces. I si a tu t'agrada, agafa'm per darrere i per davant, per davant, per davant, per davant. Pau! A veure, aquí té una amigueta per aquí. I tenc una amiga que me mira per darrere, però tenc una amiga que me mira per davant. Tenc una amiga que me mira per darrere, però tenc una amiga que me mira per davant. Tenc una amiga que me mira per darrere, però tenc una amiga que me mira per davant. Tenc una... Mini, falda, falda. Mai has vist una maricona? Heu vist una maricona o no? Vaig a minifalda dominico salvatge i pugen s'escala, se me veuen ses calces. I si a tu t'agrada, agafa'm per darrere i per davant. I vaig a Minifalda dominico salvatge. Porta la dia per empapatopo! Veuen ses calces. I si a tu t'agrada. Agafa'm per darrere i per davant. Barrata Corner. Per davant. Si vols voleu aixecar, ara és hora. Hey, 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 hey! Caris, a mi m'encanta aquesta cançó. I like it. Presenta't. M'agrada. I like it. M'agrada. J'ador. M'agrada que les mines se passegin amb un top. M'agrada. I like it. M'agrada. J'ador. Miri que me miris, sé que som amiguis perquè va amb un top. Coco loco amb llimona, saps que m'agrada. M'agrada anar a la platja, les maduixes amb Nata! un tutti, un frutti, batut de tutti frutti, propina pel meu buri. Pepsi Cola, em mola, m'agrada la Pepsi però també la cola. La llet amb galetes, la xoco amb galetes, la bubu galetes, excepte galetes, totes les galetes i mirem les tetes. Perquè va amb un top. M'agrada, I like it. m'agrada, J'ador. M'agrada que les mines se passegin amb un top. m'agrada. I like it. M'agrada. J'ador. Miri I me miri. sé que som amiguis perquè va amb un top. M'agrada un cappuccino. M'agrada, m'agrada una caipirinha. M'agrada si és amb pinya. Bambino, fresquinho. I m'agradaria xerrar en català amb un italià que vagi per graciar. Graciar. No m'agrada la seva pasta, no m'agrada la seva banana, m'agrada una Kiki, m'agrada un tutú, a falta de moto m'amont damunt tu, m'agrada una festa, m'agrada un... Perquè va amb un top, M'agrada. I like it. M'agrada. j'ador. M'agrada que les mines se passegin amb un top. Som-hi! I like it. M'agrada. J'ador. Miri que me miris, sé que som amiguis. Perquè va amb un top. Com?
Mallorquina, puta i fina. M'agrada. Me'n menges pastís i m'asseques la cadira. Now silence. Now come on. Okay. 1, 2, 3. The class is going to start. Platja, sex, limits, free. Alcoholic, feeling sexy. Drama, bass, high heels. Miri qui me miri. Sé que som amics perquè vam Com un toc. diuen? M'agrada, I like it. m'agrada. M'agrada que ses nines se passegin amb un top. M'agrada, m'agrada. Miri que me miri, perquè va amb un top. Stava dicendo che mi piace un sacco. A veure, Rata Corner. Com diuen? M'agrada. M'agrada. M'agrada que ses nines se passegin amb un top. Som-hi. M'agrada. M'agrada. I miri qui me miri, sé que som amiguis perquè va amb un top. Val. Crec que aquesta part causa molta confusió, però jo crec que a la gent li ha d'agradar. És miri qui me miri, Molt bé. sempre som amiguis perquè va amb un top. Simplement és molt ràpid. 1, 2, 3, 4. No hi ha res més, eh? Ho dic així. Podrem dir que és una professora molt exigent. És una professora de ball molt exigent, Àngel. 4 passos, demano. 4 Hem passos. estat a punt de rebre una pallissa per no aprendre això. Tia, estàs superbrillant. Ja, tu també. Jo ja m'hi Shiny. quedaria aquí. Cari, és que tu mai sues, quina puta ràbia. És un poder biològic que tinc. Que no, Podria dir que ets una... Què hem de fer? Ets una rata. Jo sento que tinc tot el maquillatge desfet ja. Que... Però diré una cosa, és que això no et sua, això és brillantor perquè sou 2 estrelles, Cari. Oh. Claro que sí. Això suo de fer feina, caris. Això suo de fer feina. Bé, abans d'acabar, volem donar les gràcies a Rata Corner per confiar en nosaltres, Un fort per confiar en la nostra proposta. És molt difícil fer feina a Palma amb el govern que tenim. Repetim, és molt difícil. Sobretot en català i sobretot si ets queer. Hi ha polítiques anti-LGBT ara mateix a l'Ajuntament de Palma. Això és feixisme. Això és feixisme. A l'Ajuntament i al Parlament. I el Parlament, clar. Vull dir, aquí les coses tal com són. Però sabeu que sempre hi haurà a Mallorca? Hi Tia. haurà un petit lloc molt meravellós que se diu Cala Ratjada. I on hi haurà sempre Catalunya. Catalonian Girls! Perquè faci fred o faci calor, sempre serem unes... Catalonian Girls, cara. Exacte. Uau! Que ets a darrere, ets a darrere. Ja, és l'última, Caris. Ets a Aquí no... darrere. És l'última! Jo m'hi quedaria, però crec que me deshidrataré si segues que aquí, saps? O sigui que... Res, per Després tant... tothom a la platja. Després Ja tothom a la està. platja, tothom a la platja. A treure els guiris a la platja, que hi hem d'estar nosaltres. Hombre, ja. Per tant, bé, moltíssimes gràcies a tothom per haver vengut. Moltíssimes gràcies a Rata Corner una altra vegada. Moltíssimes gràcies a Vicenç i Àngel. Gràcies a tu. Cari. Per tant, res, esperam veure'ns molt aviat aquí per Mallorca. I fins aquell moment, visca les Catalonian Girls. Visca les Catalonian Girls, visca Palma, visca Rata Corner i visca Fades! Clar que sí! I si nosaltres deim, no t'entenc, vosaltres què deis? No t'entenc. No t'entenc. Molt bé. Per tant, Caris, és l'última a donar-ho tot. I moltes gràcies. Fins la propera. Gràcies. Adéu. Caldo i Fades! Va! Conec un lloc on hi ha dies amagades. Qui? Qui deuen ser? Són les Venus catalanes. Oh, yeah. Sempre fa calor Buf, quina calor. dins de la lluna palmera.
Tothom es trenca el I coll. que volen veure? Volen veure el meu tresor. Quin goig! I pots viatjar pel món, però res és igual que Cala Ratjada i tothom en banyador i t'enamoraràs de jo. Catalunya, encals mediterrànies, molta crema, ulleres de sol, ben torrades, hot bus, desfent com A veure com diuen. Catalunya, encals mediterrànies, tenim fama internacional. Fem un brindis amb les copes cap a dalt. I sol i platja amb molta arena. No me la mama sent gamberra i de Gandia fins a Barna. Tots els nins són xocolata, vull dir horxata, vull dir encimada, suca o toca. Pa amb tomàquet. Les fadetes en la furgoneta i en caldo se produ com ho peta. Tota la cara cremada, tot pejada sobrassada. Em tiro des del balcó. A veure, Passejant per Manacor. esteu preparades? I fales, Yeah. sabeu lo que me van dir ahir? ¿Quieres liarte conmigo en la playa? No t'entenc! Catalunya, encals mediterrànies, Molta crema, ulleres de sol. ben torrades, hot bus, desfent com Com glaçons. diuen? Va tothom junt! Catalunya, encals mediterrànies, tenim fama internacional. Farem un brindis amb les copes cap a dalt! Tothom junt! Catalonian, Catalonian girls, Catalonian. M'ho sento una secta. Són les venes catalanes. Oh. Visca la calada catalanista! Moltíssimes gràcies! Gràcies. Fins la propera. Adeu! Adéu, adéu. Visca Mallorca! Lliure! Ratadesc inaugurat. Let's go.